que es va ambientant a llocs del Mediterrani, elabora uns relats de ficció a través d'experiències viscudes, amb personatges de ficció. Aquestes quantitats d'experiències que el Joan Carles viu directament, desplaçant-se pel territori, amb aquesta voluntat d'unir conceptes, de trobar connexions entre les persones, un home que com a artista plàstic es fixa en allò que veu, trepitja el territori i ho converteix en relats visuals que tenen també una part literària important, perquè tu tens aquest doble do, el do de la paraula i el do de la imatge. No sabem qui és el primer Joan Carles Rocassans, sinó el que té el do de la paraula, el que té el do de la imatge, després ens explicaràs. També tens aquesta capacitat per ser una mica tu mateix Caravaggio. Estem aquí amb un referent antic, estem parlant del segle XVII, parlem del present també, del 2008, que és quan es fa aquest viatge, aquest expert en art que es desplaça cap a la República de Malta, acompanyat d'un col·leccionista a la recerca d'aquest Caravaggio, que no sabem ben bé si existeix o no, d'aquest Amorcillo Dormiente, o mort dorment. A partir d'aquí es crea tota una història que ens porta també cap al futur, una fundació que va adquirir en aquell temps aquest Caravaggio, pensant-se que era una obra autèntica, no ho sabem tampoc si ho és o no, però de sobte sembla que es descobreix que potser és falsa, i tot això genera tota una reflexió de passat, de present i de futur ben significativa. De fet, aquest projecte Hermòpoli, com deia el Joan Carles Rocassans, va començar fa un parell d'anys, exposant, gràcies a la fundació Apothic Foundation for Contemporary Art de Brussels, té la seva seu de tu vas exposar a l'illa... A la finestra mediterrània que tenen a l'illa de Paros. A l'illa de Paros. Aquest va ser una mica l'origen d'aquest projecte. Has fet 5 relats per ara, 5 relats visuals que tenen també aquesta reflexió literària. Aquests papers de Malta és el tercer d'aquests relats. I bé, jo volia fer, potser més que ja aquesta presentació monologada, un petit diàleg, perquè tu ens expliquessis, això que deia al començament, què era primer en el teu cas concret, la imatge o la paraula, i quina és la teva capacitat per traduir tot això en aquests relats visuals que en aquest moment estem compartint, Joan Carles. Jo suposo que per una persona que és visual, sempre la imatge, la visió, és el que desencadena tot. És a dir, hi ha molts escriptors que han sigut pintors o fotògrafs, i fixeu-vos que és molt narratiu. No té que ser processament que siguin els únics que poden ser narratius, però l'observació és la base. És la imatge, primer. És la imatge, sí, segur. Parlant d'imatges, parlàvem de Caravaggio i deia que potser tu eres un Caravaggio contemporani de la banda perquè quan treballes l'oli treballes com el Caravaggio, d'alguna manera. Ets un home lent com ell, en aquest sentit, precís també com ell. Són moltes capes dels oficis, com sabeu, els artistes s'estan perdent. I ets un home que també vius la llum de manera especial, però també ets un home contemporani amb aquests dibuixos restilitzats. De fet, ens hauries d'explicar una mica aquesta tècnica, és com la postfotografia, no? Sí, tu amb un dibuix de retrospectiva li vols donar, vols buscar efectes dramàtics, efectes de llum. Com ho has de fer? Home, si ho pots fer amb els mètodes clàssics, amb el gravat, per exemple. Però si jo estic convençut, crec, la meva teoria és que el mateix que avui en dia faria servir aquests procediments. No mossegaria planxes amb àcid nítric, perquè els resultats poden ser espectaculars. Sé que tu tenies previst aquest viatge a Malta i abans d'anar-te'n vas veure una pel·lícula de televisió sobre la vida de Caravaggio. En quina mesura tot això va condicionar finalment aquest viatge i en quina mesura tu ja tenies clar que Caravaggio havia de ser una mica el leitmotiv d'aquests papers de Malta? Que si no hagués vist la pel·lícula, la història de Caravaggio no l'hagués fet. Perquè era visual, d'entrada, l'input va ser visual i l'output va ser visual i narratiu. Dic que això són 10 d'aquests dibuixos rasteritzats, la part, diríem, també d'oli, aquesta part que també et vincula més amb el propi Caravaggio, que és el teu espai de Torroella, el teu espai vivencial, també d'exposició, on hi ha, diríem, la resta que completa tota aquesta part, aquest tercer dels teus relats visuals. Sí, hi ha un tríptic d'olis molt grossos i això està allà, no? Això és purament el que és, diguéssim, de dibuix, la part de dibuix. I aquest Amorcillo, que és el que dona la base de tota la història, perquè és un quadre que hi ha una doble versió, que això és tot una idea meva, però clar, tots són molts personatges actuals, crítics, gent que existeix, i és una mica una diatriba molt irònica i molt sarcàstica contra certs crítics, certs especialistes que van com molt debatuts. Hem fet un esforç, s'ha fet un esforç, per reproduir una mica el que es podia menjar al 1600, a la part sud d'Itàlia i concretament a Malta. La idea han sigut receptes de la mare de l'Àngels Coll, el pintor Àngels Coll, Paquita Serrano, que ha sigut l'ànima del restaurant El Pati de Pere Tallada molts anys, ara ja és emèrita, i ella ha fet una sèrie, ha proposat una sèrie
que us deia abans, per cert, de plats, i el Jaume ha fet la lectura, la correcció i la posta a punt per que la cosa fos veritat.